Què hem fet aquests 4 anys? Formació professional. Demanar que s'integrin ja en el cos de secundària tots els professors tècnics, a igual feina, igual salari. Insistir perquè no s'expulsi de la llista els tècnics interins sense titulació universitària. També perquè es reguli adequadament la contractació dels professors especialistes. Reivindicar que es redactin ja currículums propis de les Illes Balears dels cicles formatius. No n'existeix ni un, de manera que s'adecuïn al nostre teixit productiu. Instar la Conselleria a eliminar la ponderació d'hores lectives entre trimestres i que aquestes es puguin dedicar a suports i activitats de recuperació. Sol·licitar que s'incrementin les hores per a les coordinacions pròpies de formació professional, especialment el programa Erasmus i les de coordinació de formació en centres de treball. Intentar recuperar els desdoblaments en els mòduls pràctics. També han sumat forces per a que es redueixin significativament les ràtios, també en els cicles formatius. Es doti de més recursos la formació professional i es procedeixi a la renovació de tallers i equipaments. Reclamar que es consensuï l'oferta de formació professional i que no s'eliminin cicles formatius. Algunes d'aquestes millores les hem aconseguit en aquests 4 anys. En canvi, per altres haurem de seguir lluitant. Ens ajudes a fer-ho?